Cap dels 8 primers del grup català de tercera han perdut, però hi ha hagut canvis substancials en zona de play-off. La muntanyesa té ara 2 punts més que el Cornellà, que se situa segon. Triomf dels verds contra el penúltim, la Rapitenca, amb dianes d'Enric Vallès, Manu Balda i gol olímpic d'Israel Delgado. L'Escó s'imposava el duel tarragoní al camp de la Pobla, començant amb gols matiners de Sergi Galceran i Albert Virgili. Emana retallava per a la Pobla, però Virgili repetia amb l'1-3. Tot i el gol de Víctor Bartomeu, el triomf basconenc no s'escapava. El Sant Feliuenc buscava sorprendre l'Europa i estava a punt d'endur-se els 3 punts amb la diana de Josele. Al minut 88, Javi Sánchez despenjava una pilota i Cebri establia l'empat, que deixa els graciencs quarts. Terrassa i Palamós són a 3 punts del quart. Richie Mercader i Sergi Arimany anotaven els gols del triomf palamosí a Sant Boi de Llobregat. El Vilafranca camina cap a la permanència amb un empat al camp del Gavà. Uri González avançava els gavanencs de penal, però Santi Triguero, amb un golaç, empatava per al degà penedesenc. La notícia de la jornada es vivia a la zona baixa. La Gramenet és oficialment equip de primera catalana. La derrota als Canyars, amb gols de Jorge Sánchez, Albert Cervantes i Arnau Garcia, dona el descens matemàtic als colomencs.